Fill meu, ja fa molt de temps que vas començar el teu viatge i durant tot aquest camí has après diverses tècniques i coneixements que t'han anat fent més fort. No hi ha dubte que cada generació supera l'anterior i tu no ets cap excepció. Ara ja estàs preparat per rebre l'obsequi que tot assassin mereix. Aquesta és l'espasa Assassin. Durant generacions s'ha heredat de pares a fills. Però atenció, no és una espasa qualsevol. Dins de l'espasa descansa part del meu esperit i tots els coneixements dels nostres avantpassats. Agafa'ls, ara són teus. Gràcies, pare. Abans d'acabar, has de saber que aquesta serà probablement la nostra última conversa. Així que has de saber una cosa més. Una extensa foscor s'aproxima al nostre planeta. Encara no sé el que és, però el planeta verd viurà un terrible esdeveniment. Hauràs d'estar preparat per caminar entre les tenebres, un camí on encara ningú ha caminat mai, i tan sols jo. Adéu, fill meu, sigues fort i transmet tots els teus coneixements al teu successor. Aquí comença el teu nou viatge, Tomato Assassin.